Per primera vegada, les dues diades del Baix Gaià Tour han vist aquest cap de setmana un castell de gamma extra descarregat en cadascuna. Una categoria, la del gamma extra descarregat, a la qual va entrar per primer cop dissabte la diada del quadre de Santa Rosalia de Torredembarra, gràcies al 5 de 9 en folre completat per la jove de Tarragona, el primer de la temporada dels tarragonins i el més matiner descarregat del seu historial. Els de l'Eix Borda se la van afrontar a la tercera ronda, després de completar el 3 de 9 i el segon 4 de 9 folrat de la temporada. Van tancar l'actuació amb una altra estrena en forma de Pilar de Set en folre. Al costat dels Liles, una colla jove, encara sota els efectes del viatge a Washington, no va poder amb el principal objectiu de la jornada, un 3 de 9 folrat, que van desmuntar a la segona ronda. Abans havien descarregat amb solvència el 5 de 8 i van tancar actuació amb el 2 de 8 en folre i el 3 de 8. Una diada que passarà a la història també dels nois de la Torre, que van completar la segona millor actuació del seu historial. El ja descarregat enguany 5 de 7 li van sumar el 7 de 7, que feia 4 anys que no descarregaven. I sobretot, el tercer 3 de 7 per sota de la seva trajectòria. I si a Torredembarra la gamma extra va arribar en forma de 5 de 9, el Altafulla diumenge aquesta va fer acte de presència gràcies al segon 9 de 8 del curs descarregat per la Colla Vella. Els rosats van completar la tercera ronda després d'haver descarregat abans el 4 de 9 en folre i el 3 de 9 folrat. Van tancar l'actuació carregant un pilar de 6 que va cedir ja amb la canalla fora de l'espadat. Al costat dels ballencs, els xiquets de Tarragona no van poder repetir el 5 de 8 del Pla de la Seu i es van haver de conformar amb la clàssica de 8, mentre que els anfitrions, castellers d'Altafulla, van signar la millor actuació del curs amb la clàssica de 7 i estrenant el 4 de 7 aquesta temporada.